clar, per exemple, que en les últimes protestes a França, quan van matar a Nael, fossin molt joves, doncs respon a que ja han viscut la humiliació cap als seus avis, cap als seus pares, i ara cap a ells, aquesta gent ja ha après que són ciutadans de segona, malgrat estiguin nacionalitzats com a francesos. La guerra de l'últim contra el penúltim treu el cap en moments desesperants. Aquests últims anys hi ha hagut un creixement alarmant de discursos, polítiques i accions racistes. Les coses no passen per casualitat. Enmig d'una crisi sense precedents, de desmantellament obert de l'estat del benestar, de pujada exponencial dels preus per accedir a l'habitatge i dels productes bàsics, de baixada dràstica dels salaris reals, en definitiva, d'un procés obert de proletarització massiva, el capital, els empresaris i els polítics han de buscar culpables i tenen una resposta molt còmoda: els migrants. La España viva quiere que su hogar sea defendido, que se expulse inmediatamente a los que entren sin permiso en nuestra casa. Avui a Prisma ens preguntem per què estem veient amb els nostres ulls àmplies victòries de l'extrema dreta. Per què amb el govern més progressista de la història, l'estat espanyol, hem vist desenes d'assassinats a la frontera sud i una onada de pànic moral al voltant de la seguretat. I que es facin tota la feina que faci falta perquè aquestes persones no puguin estar en el nostre país delinquint i malmetent-nos com a societat. Per què, si no articulem una força política per tota la classe treballadora, serem còmplices de la barbàrie que creix. Parlarem amb Fàtima Tar, filla de migrants del Marroc, nascuda a Terrassa. Ha militat en l'antiracisme i ara és militant del Sindicat d'Habitatge de Salt. Bé, doncs benvinguda a Prisma, Fàtima. Gràcies. Bé, el racisme no és una cosa d'ahir ni de fa 4 dies, més aviat al contrari. Cal dir que a dia d'avui estem veient un creixement de discursos i de polítiques racistes i mentre va avançant aquesta onada reaccionària el que podem veure és que aquella imatge de l'Europa il·lusòria de drets i d'oportunitats cada vegada va mostrant la seva cara més crua. En l'últim any 2023 hem pogut veure com a tota Europa es van expandint i van guanyant eleccions partits d'extrema dreta. També anem veient com s'ha aprovat el tractat i el pacte de migració i d'asil que portava anys coent-se dintre les estructures europees. A França també s'ha aprovat un projecte de llei per controlar la immigració i millorar la integració per part del govern de Macron, que ha sigut llegit per part de tot l'espectre polític de l'extrema dreta francesa, el partit de Le Pen, com una victòria ideològica seva, i també estem veient a Anglaterra polítiques migratòries, com per exemple el vaixell presó o les polítiques de deportació cap a Ruanda. I en el cas de l'extrema dreta a nivell de Catalunya hem pogut veure com han obtingut un ajuntament a Ripoll, amb el cas de l'Aliança Catalana de la Sílvia Orriols, i et volia preguntar com veies aquest creixement de l'extrema dreta dintre de l'espectre del nacionalisme català. Situaria la qüestió de l'augment de l'extrema dreta catalana amb aquest context una mica de derrota o la fi del que va suposar el procés independentista. Però no només, o sigui, al final sí que estem veient, com has comentat, que l'extrema dreta, l'augment de l'extrema dreta i partits d'extrema dreta s'estan generalitzant a Europa, però també a nivell global. O sigui que al final com també té a veure amb aquesta tendència podem dir, de dretanització de la societat en general, i que aquesta extrema dreta catalana respon també a aquesta tendència. I et diria que partits polítics que tradicionalment s'han presentat més com des de certa radicalitat, inclús, per exemple, han sacrificat o han renunciat
a l'eix antiracista, que en un moment d'eufòria antiracista havien com intentat assumir des de com un dels eixos del programa polític, però ara no només han renunciat, sinó que en certs espais, com més a nivell local, com podria ser Girona, que han tingut han guanyat l'Ajuntament, per exemple, també... Sí, exacte. Tenen un discurs com també pro seguretat, o almenys no ho qüestionen. Et poso com un exemple concret. L'altre dia van haver com disturbis a un local d'oci nocturn i un local que ha rebut moltes denúncies per qüestions de racisme, no? I l'altre dia va passar 2 nits en què molts joves es van rebel·lar. I la reacció de l'alcalde, en lloc de fer un discurs d'anem a entendre què està passant i anem a respondre al debat de fons, el que va fer el típic discurs que podria fer Esquerra Republicana o Junts o inclús Vox, saps què vull dir? Això és... Era així com no es pot permetre aquestes actituds d'incivisme, exacte, al final com de criminalització d'aquests joves, que a més són joves que provenen potser com de Salt o de Font de la Pólvora, que és com aquests joves que venen com una mica a molestar al centre de la ciutat de Girona, que és un lloc idíl·lic i a més governa els bons. Sí, ara que també estaves xerrant d'aquest procés de dretanització de tota la societat, podem veure com a l'estat espanyol hi ha hagut un viratge a la dreta de tot el tauler polític, no només aquells partits de dreta, sinó tot el conjunt, des de l'esquerra fins a la dreta, han anat adoptant cada vegada un discurs més reaccionari. Hem pogut veure certs exemples com totes les morts que hi ha hagut amb el govern més progressista a la història, suposadament, a la frontera amb Melilla. En el cas de Catalunya, com estaves dient, Junts recentment feia unes declaracions sobre tenir més capacitat de controlar la immigració des de Catalunya. Estem veient també el cas del PSC a Barcelona, amb el PSC de Collboni i amb el Pla Endreça. I et volia preguntar com llegeixes el paper que estan tenint aquests partits d'esquerres que estan deixant passar per la porta del darrere un discurs cada vegada més proper al que podia tenir Vox en el seu inici. Quan comença a haver certa crítica des d'un moviment antiracista i tal, de fet la crítica no és cap a partits com de dretes o d'extrema dreta, que ja suposem que són racistes i, de fet, ho són de manera oberta i tal, sinó que la crítica es fa sobre aquells partits o aquells espais d'esquerra que se suposa que són aliats, no? O que per la seva ideologia política o tal, hauríem d'alguna manera com incorporar, però el que hem vist al llarg de la història i al llarg dels últims anys és que és un tema que a l'esquerra no li interessa. Llavors, tampoc ens sorprèn que ara, en un moment en què a nivell electoral funciona, que l'esquerra també assumi en aquesta criminalització del jovent, aquesta criminalització de la migració, de tenir com aquest discurs també molt securitari. O sigui, quan amb les declaracions de Junts, el Rufián va fer un tuit que era molt semblant, no? Amb aquesta cara amable. És com els partits d'esquerra som un partit d'ordre i hem de lluitar contra la delinqüència, però sí, no s'ha de vincular migració amb delinqüència o no sé, deia alguna cosa així que és com, Rufián, ja ho estàs fent. En el cas de l'estat espanyol i de les societats europees veiem com el racisme s'expressa d'una forma molt desvergonyida amb la islamofòbia. Com ho vius tu en la teva pròpia pell? Vale. Posaré un exemple concret, vale? Quan va haver-hi els atemptats el 17 d'agost del 2017, jo en aquell moment em trobava a la feina, estava sola en el despatx perquè eren vacances, i jo no tenia vacances, estava a la feina, sola, al despatx, a 10 minuts de plaça Catalunya.
i em va trucar el meu pare dient-me no vinguis, no passis per plaça Catalunya, que ha passat alguna cosa, que jo estic anant a la feina, ell agafa el tren, o sigui, va cap a plaça Catalunya i agafa el metro. Jo en aquell moment, el primer que vaig fer, perquè no sabia què havia passat, vaig buscar informació per internet i va ser com, vale, acaba de passar això, a mi, la meva por en aquell moment era que identifiquessin el meu pare com a possible què, saps què vull dir? Sí. O sigui, que el meu pare ho veiessin com un perill en aquell moment i no com una possible víctima, perquè podria haver sigut perfectament perquè estava en aquell moment allà. A mi va ser com el que, de fet, el primer que vaig fer quan vaig veure les notícies és trucar al meu pare i dir-li on estàs? Estàs bé? Intent com marxa d'allà, saps? Passa desapercibido. Que és una mica com, al final, la islamofòbia o aquest racisme, el que ens acaba com afectant és a nivell també com d'intentar passar desapercebut, hi ha un punt de disciplinament, m'haig de portar bé, inclús si t'agredeixen no responguis, perquè llavors confirmaran que efectivament ets un salvatge. Saps què vull dir? És com molt d'aquest dia a dia d'intentar, perquè al final s'ha posat molt el focus de la població musulmana, és un perill per la nostra societat, en termes, diguem, físics i en termes dels valors, no? Els nostres valors. Sí, morals. Exacte. Llavors, moltes vegades, com davant d'això, és intentar demostrar constantment que no ets allò que diuen. Inclús com, al final, el missatge és nosaltres som força de treball i a això ens dedicarem, saps? Ja està, no volem res més, només volem treballar, ser útils al sistema i ja està. Bé, Fàtima, tu ets nascuda a Terrassa, filla de migrants del Marroc que van venir cap aquí als anys 90, i es diria que tu ets migrant de segona generació. I a tu concretament en la teva vida, com has viscut la condició de ser filla de migrants? Jo crec que marca molt. Sí, perquè marca molt en el sentit de que, malgrat jo, es podria com també fer l'anàlisi més des de la qüestió de jove o inclús dona, classe treballadora. Jo crec que la qüestió, entre cometes, racial i ser filla de migrants afecta en el sentit de que, el que et deia abans, jo soc ja segona generació, soc nascuda aquí, per tant, també soc nacionalitzada, conec els idiomes, m'he escolaritzat, però sempre notes que mai seràs una persona... O sigui, ets sempre una persona de segon grau, saps? I això ho notes molt en el dia a dia, en el tracte de la gent, especialment en contacte amb l'administració pública. O sigui, jo odio... O sigui, clar, pensa que nosaltres des de molt petits hem fet de suport a les nostres famílies, d'acompanyar al metge, d'acompanyar a fer tràmits, i veus clarament com aquest rebuig, aquest maltracte, sobretot cap a les nostres famílies. I tu això ho estàs visquent, no? Estàs allà mateix, estàs veient com aquesta gent està tractant malament a la teva família, després també et tracten malament a tu. Jo crec que un àmbit on això es veu molt clarament també és el sistema educatiu. O sigui, és horrible, de veritat, és horrible. Jo crec que, òbviament, hi ha escoles millors o pitjors, i jo et diria que el meu cas és de les millors, però ho veus, per exemple, els típics profes racistes, obertament,
i que això després també té com un impacte en el teu desenvolupament vital. O sigui, jo ho veig clarament, o sigui, ho veig molt casos com molt personals, molt propers, de com l'impacte d'haver passat pel sistema educatiu, de que t'han matxacat de manera constant a l'escola, especialment a l'institut, però jo crec que a l'escola com que encara ets menys conscient. Això et peta la vida. O sigui, jo he vist gent amb trajectòries de vida perdudes a causa del sistema educatiu. Sí, ara que estàs començant a explicar això de l'antiracisme, m'agradaria entendre què t'hi has trobat, tu que has militat en espais antiracistes, quines limitacions i quines potencialitats tenen aquests llocs. M'agradaria com situar el moviment antiracista quan comença a organitzar-se en un context típic dels moviments socials, més com d'esquerres, supeditats moltes vegades als partits polítics, i aquest moviment antiracista també agafa com aquestes dinàmiques. Llavors jo posaria com així l'exemple del 2017 com un punt d'inflexió d'aquest moviment antiracista, on es comença a organitzar la primera manifestació del 12 de novembre, que era el dia com de commemoració de l'assassinat de Lucrecia Pérez, que es va agafar com aquesta data perquè va ser la primera persona assassinada, reconeguda com un assassinat per qüestions racials. Llavors, diguem que en aquell moment l'objectiu és organitzar aquesta manifestació. Sí que jo crec que també s'intenta unificar diferents fronts de lluita que, si bé no es parlava en aquell moment de racisme, sí que tenien a veure perquè eren lluites contra els CIEs, contra l'abolició de la llei d'estrangeria, però que estaven molt concretes, en demandes molt concretes. I jo crec que en aquest moment d'organització d'aquesta manifestació s'unifica una mica totes les lluites, també es fa com tota una crítica a aquesta esquerra i a tots aquests moviments d'esquerra, en tant que entenen el racisme com una qüestió molt moral, de si ets una bona persona o no ets una bona persona, saps? Si ets racista, llavors ets una persona dolenta i ja està, una qüestió molt moral. També d'una ceguera racial de l'esquerra, que no entoma, per exemple, lluites que tenen a veure amb l'antiracisme i d'inclús reproduir dinàmiques molt racistes. Però, llavors, hi ha com aquest intent d'unificació de diferents fronts, s'agafa a més com a principal eix el tema de l'autonomia política, que això venia molt de França, del Partit dels Indígenes de la República, que ells sí que s'organitzen al voltant d'això de l'autonomia política, que al final vol dir que hem d'estar deslligades especialment de les institucions, dels partits polítics, de les ONGs, perquè el tema de l'antiracisme està molt cooptat per ONGs, de fet hi ha tot un mercat allà molt bèstia, un mercat que gestiona la misèria, però també d'autonomia ideològica. Moltes vegades es parlen de temes, es posen sobre la taula una agenda política que no és pròpia, en plan, realment el nostre problema és X? Si anem a fer com una anàlisi més objectiva de la realitat, cap a on hauríem d'apuntar? Llavors una mica l'autonomia ideològica aniria cap aquí. I també fa com referència al lideratge de les lluites, molt també en consonància amb aquell moment també que era molt fort el moviment feminista, som les persones racialitzades que hem de liderar la nostra pròpia lluita. I realment a dia d'avui el que s'ha mantingut del tema de l'autonomia és això. Però a més, a vegades inclús arribant com a nivells molt absurds de tu eres blanco, no eres bienvenido, saps? I tan absurd que a vegades és inclús contradictori, en el sentit es fa molta crítica hi ha hagut, per exemple, una agressió racista, i la primera reacció és que los blancos no están haciendo nada, i després és com, no, però no queremos a los blancos, i és com, a veure, en què quedem, no?
volem establir un diàleg amb els blancs o no, perquè si no deixem de criticar, no?, el que fan. Però bueno, aquesta crítica sobretot perquè el tema de l'autonomia, que des del meu punt de vista el més interessant era la qüestió de l'autonomia política, és el primer que s'ha empatat, en el sentit que hi ha molta vinculació ara amb els partits polítics, especialment partits polítics socialdemòcrates, de fet, figures públiques que havien liderat la lluita antiracista han entrat de ple a ocupar places al Parlament o al Congreso. Llavors, bueno, doncs això, no? Al final, que és jo crec que un dels efectes que des del meu punt de vista són els més negatius d'aquest moviment antiracista, perquè acaben com blindant moltes vegades la crítica que es podria fer, per exemple, als partits polítics, sobretot els socialdemòcrates, des de l'antiracisme. I clar, això també ha tingut com aquest efecte de, per exemple, en qüestions de representativitat, com que, per exemple, la llei d'estrangeria impossibilita que gent amb nacionalitat estrangera no pugui entrar al funcionariat, el que fa és que l'administració no hi hagi representativitat a nivell de diversitat cultural, d'orígens, etc. És una cosa com que es demanda, però quina ha sigut la trampa? Per exemple, l'Ajuntament de Barcelona va tenir la gran idea de fer-ho a la Guàrdia Urbana, incorporar com quotes, entre cometes, com alguns criteris, tipus es valora que es parli l'àrab, com alguns idiomes, com per poder integrar aquesta gent a la Guàrdia Urbana. O sigui, aquest és el nivell que tenim. I realment, a nivell d'efectes que hagi tingut el moviment antiracista a dia d'avui, que tenim una Guàrdia Urbana diversa. Así que podem... No sé, te podrán meter porrazos en árabe, yo qué sé. Bueno, aquesta seria com una de les limitacions, però com he sigut molt crítica, com també m'agradaria assenyalar com una de les coses. Jo crec que una de les coses positives que ha pogut generar el moviment antiracista és el nivell de conscienciació. Si abans no es parlava molt de racisme o conceptes com racisme institucional, no es parlava gaire o no es parlava directament, i ara sembla ser que ja és, entre cometes, sentit comú, si entenem que existeix racisme institucional. També entenem que mecanismes com la llei d'estrangeria i altres entren dintre d'una estratègia molt més global, o sigui que no és una qüestió molt concreta, que és un error del sistema, sinó que precisament el racisme és funcional al sistema. Llavors, no té gaire sentit centrar la lluita en demandar que el sistema elimini aquests errors que té, perquè així eliminarem el racisme, perquè de fet si fem una anàlisi el que veiem és que el racisme al llarg de la història ha sigut molt funcional al sistema capitalista. I l'altre seria el tema de la mobilització, o sigui que ha sigut capaç de mobilitzar un sector, especialment del jovent, que poques vegades s'ha interpel·lat, o que de fet no s'ha interpel·lat mai, sinó que s'ha considerat com un problema a eliminar. I que hi hagi hagut aquest grup de persones, jo què sé, a la manifestació, potser és una tonteria, però replegar més de 3.000 persones al centre del Regne d'Espanya, de persones amb un procedent de territoris, que, no sé, un dels lemes que hi havia en aquell moment era com no esperaven que sobrevisquéssim, i aquí estem amb consignes contra l'Estat, contra la policia. El proletariat migrant, de fet, per a l'estat capitalista és alhora un problema i una oportunitat. El que ha passat històricament és que el capitalisme ha tendit a aprofitar d'alguna forma aquestes figures devaluades socialment per tal de poder justificar i legitimar unes quotes més altes d'explotació. Això va passar al segle XX
finals del segle XIX amb la figura de les dones, va passar aquí a Catalunya durant el segle XX amb immigrants que venien d'altres parts de l'estat espanyol, com d'Extremadura, de Múrcia o d'Andalusia, i jo crec que ara mateix una de les figures que expressen més radicalment aquesta qüestió són els migrants sense papers. Quines creus que són les oportunitats que ofereix la llei d'estrangeria als empresaris per treure tants beneficis dels migrants? O sigui, la llei d'estrangeria al final no, és com una línia que afecta de manera diferent com depenent de la teva situació administrativa al final. Les persones en situació irregular serien les que estan més desprotegides perquè al final hem d'entendre que la migració, almenys la migració de la que ens referim, és de caràcter econòmic. La gent migra per tenir unes oportunitats laborals que li permeti establir i desenvolupar el seu projecte de vida. Necessiten una feina com per poder tirar amb el dia a dia, perquè al final, per poder accedir a intentar regular la teva situació, necessites passar uns anys aquí, residint aquí i a més demostrant que has residit. Llavors, però el que no tens dret a tenir feina i per tant a nivell legal no pots accedir a un contracte. Això què vol dir? Que òbviament hi ha tot un mercat que es beneficia d'això perquè pot pagar uns salaris que estan molt per sota del seu cost mínim i que a més estan com totalment desprotegits a nivell d'exigir unes condicions laborals mínimament dignes. Però després estaria com aquella gent que està subjecta al domini de la llei d'estrangeria, que són les persones que tenen NIE. Que en aquest cas també es veu que estan subjectes a tenir feina constantment, perquè si no tens feina no pots renovar els papers. Llavors també genera com aquesta necessitat d'acceptar qualsevol tipus de treball i a més solen ser aquells treballs que gent autòctona considera que no són dignes o que òbviament són en condicions bastant precàries i molt dures. Llavors veiem que hi ha sectors que estan com molt racialitzats, no? El servei domèstic és, en aquest cas, feminitzat i racialitzat, però també altres sectors com el tema dels temporers. I una cosa, parlant del tema dels temporers, una cosa com curiosa i com parlant de l'última reforma que es va fer de la llei d'estrangeria, que es veu encara més aquest caràcter capitalista d'aquesta llei, no? En el sentit que la seva funció és poder regular la mobilitat de força de treball. El que es fa és contractar en origen moltíssimes persones. Poso l'exemple de les temporeres de Huelva, perquè justament l'última temporada la meva cosina va ser una d'aquestes temporeres i que és un cas que s'ha mediatitzat en algun moment perquè es va saber que hi havien hagut casos de violacions i tal. Llavors, el tema de la contractació d'origen el que és contractar, o sigui, l'Estat negocia amb un altre estat el número de persones o el número de força de treball que necessita per la temporada de recollir, en aquest cas, maduixa. I, a més, amb unes característiques molt concretes. En el cas de la maduixa necessiten mans delicades i, per tant, són dones, però, clar, dones que acceptin aquestes condicions, que és treballar de dilluns a diumenge, amb un salari, ja ens podem imaginar, i a més el que s'intenta és que siguin dones que tinguin a càrrec fills o persones dependents, perquè així s'asseguren que han de tornar. I, són com alguns dels exemples on es veu clarament com, inclús et diria com aquesta naturalesa capitalista de l'Estat, que en aquests casos a l'Estat no li suposa cap problema mostrar la seva cara real
de gestor del capitalisme i de mercadejar amb la mà d'obra barata que és el lloc que ocupa actualment el proletariat migrant. Bé, ho hem estat parlant al llarg de tota l'entrevista. Estem veient que hi ha un augment clar de tots aquests discursos que, davant de tots els mals que està provocant el capitalisme en la vida de tota la classe treballadora, posen sobre la taula un únic culpable, l'immigrant. Utilitzar una minoria perquè sigui un cap de turc és una cosa que ja va fer el feixisme en el marc d'una crisi terrible amb els jueus. Tu què els hi diries als indiferents? O sigui, aquí no es salvarà ningú. Llavors, jo crec que això el que ens ha de fer com el clic de o comencem a organitzar-nos des d'ara, en lloc de com responsabilitzar i culpar a qui no ho és, o vindran temps complicats, que de fet ja ho estan fent, no? O sigui, ja està passant, o sigui, però sí que és veritat que com està passant, no? Com molt en barris concrets i tal, sembla ser que no ens arribarà mai. I l'altre és que precisament el responsabilitzar la migració com el problema del que està passant i de l'empitjorament de les nostres condicions de vida, el que estan fent és ocultant el veritable problema. Llavors, anem a veure què hi ha darrere de tot això. O sigui, és com intentar fer una anàlisi més objectiva de la realitat, perquè és allà on veurem que precisament és la pròpia naturalesa del capitalisme qui està generant aquestes situacions i que al final la migració no deixa de ser un fenomen que està subjecte a les pròpies dinàmiques. Hi ha una companya migrant o filla de migrants que li diries davant de tota aquesta situació? Pues, bueno, en general, com diria que al final moltes de nosaltres hem tingut com una experiència militant breu o hem tingut una experiència davant del malestar que hem tingut com una experiència militant que tampoc ha donat resposta real a les coses que ens estaven passant i molt com intentar estar en espais com més d'esquerra i tal, però que no han acabat de mostrar ni d'explicar certes coses. Llavors, jo crec que la primera cosa és desenganyar-nos de que les institucions o la socialdemocràcia ens salvarà. És més, si anem a veure els partits socialdemòcrates, mai els hi ha interessat el racisme i mai han qüestionat ni la llei d'estrangeria ni, en tot cas, la maquillen, no? És com, bueno, que ja solen fer això. Llavors, esperar que aquesta gent faci alguna cosa per nosaltres no passarà. No passarà i, com he explicat abans també, és que esperar que ho facin els hi reforça. I reforçar ara mateix la socialdemocràcia vol dir reforçar que anem a pitjor. Llavors, això, que no esperin ni res de la institució, perquè de fet la institució hem vist que també ha sigut un dels principals problemes a l'hora de reproduir el racisme, de més de violència com molt heavy. De fet, anem a suposar que intentaran buscar una solució. És que no és possible. O sigui, vivim en un sistema que la seva manera de reproduir-se és a través de l'explotació. Llavors, el que estem veient és que això cada cop va a menys, que ja no és possible com sostenir cert nivell o qualitat de vida. Llavors, bueno, això, com esperar, no podem esperar. O sigui, jo crec que ara mateix, i jo crec com... O sigui, ara mateix ens hem com de posar a organitzar-nos. Penso, a més, com jo que normalment he sigut com molt pessimista, perquè al final quan fas una anàlisi objectiva de la realitat, veus que les coses estan anant a pitjor, que no s'està organitzant com una ofensiva a tot això el que està passant, però alhora penso que estem en un moment on sí que
estan sortint com organitzacions que estan com fent una menció a la totalitat i que ofereixen una resposta, i que aquesta resposta, perquè molta gent em fa la crítica de bueno, però mentre no arribi la revolució, què fem? I és com, doncs, no sé, començar ara, és que la qüestió és que tenim la capacitat de fer-ho ara. I ja no és com una qüestió de, bueno, perquè com som els més radicals ens hi posem a muntar la revolució. És que és una necessitat. O sigui, s'ha convertit en una necessitat al començar a organitzar-nos de manera independent per poder superar aquest sistema que ens està portant a la misèria.